amics, benvinguts un dia més als reptes Jo em quedo a casa proposats per Factoria d'idees i creacions. El meu nom és Àngels. Anem a passar a la resposta de l'endevinalla d'ahir. La resposta de l'endevinalla era misto, val? Moltes gràcies a Miquel, Laura i Raquel per les seues respostes. Sou uns cracs. Vinga, anem a passar avui al repte número 1. L'endevinalla d'avui diu així. Té llom i no té espina, sap molt i no parla, té fulles i no es planta. Repetisc. Té llom i no té espina, sap molt i no parla, té fulles i no es planta. Què és? Vinga, penseu, practiqueu, que segur ho endevinareu i no oblideu compartir amb nosaltres les vostres respostes. Val, i ara anem a passar al repte número 2, la manualitat. Per a la manualitat d'avui el que anem a necessitar és una tapa d'una caixa de sabates quadrada, si no un tros de cartó quadrat, un llapis, 6 tafons, jo com tinc pegatines d'aquestes, vaig utilitzar pegatines d'aquestes, si no, pegament i un full blanc, tisores, i jo vaig utilitzar reveladors, però podeu utilitzar, si no, també pintures, val? Doncs anem a començar. Què anem a fer? Avui anem a fer un 3 en ratlla i per a començar en la caixa anem a fer el nostre tauler. Per a començar hem de mesurar que medeix la nostra tapa, val? Agafem un regle i mesurem. Fins així 15 i 11. La meva mesura 26 centímetres. Pues jo hauré de fer les ratlles cada 8,6 centímetres, val? Vaig a mesurar-me. 8,6. I m'ho marque així dalt a la part superior i a cadascun dels bordes de la caixa, val? Així quedaria marcada la meva caixa. Doncs ara el que vaig a fer és unir aquestes ratlles. I així quedaria el meu tauler del 3 en ratlla. Vosaltres, si voleu, podeu pintar el fons d'un altre color, val? Ara anem a agafar els tapons. Em vaig a marcar la grandària del cercle i vaig a retallar sense despegar. Per agafar-me la mida en els altres, me'n faran falta 6. I ara vaig a retallar. Val, i una vegada ja els tenim, el que anem a fer és pintar 3 d'un color i 3 d'un altre. Jo vaig a pintar-los simplement amb un color, però vosaltres, que sou grans artistes, podeu fer amb ells el que vulgueu. Va, una vegada pintats els cercles, hem disposat a pegar-los. I així quedarien els nostres taps. Recordeu que si no teniu a casa paper d'este blanc amb pegatina, podeu utilitzar gomets o folis, pintar-los i després pegar-los amb el pegament de barra. I així quedaria el nostre 3 en ratlla. No oblideu compartir amb nosaltres les vostres manualitats. Adeu, amics i amigues!